dels pocs polítics que els hi podem donar suport en aquest poble, aquest és en Jordi. Ha sigut persistent i és un dels pocs que ha viscut en la pròpia pell la vida de les entitats culturals i ha viscut en primera persona el que significa tirar endavant una entitat cultural. Una persona que, a més, no s'ha instal·lat en la comoditat, sinó tot el contrari, que, persistent com ell mateix, no ha parat de proposar i de criticar quan ha calgut aquelles actuacions de l'equip de govern que des de fa 30 anys que tenen majoria absoluta, i això vol dir que s'han acomodat de tal manera que han perdut una mica de vista les realitats d'aquelles persones que estem cada dia una mica al peu del canó en la vida cultural d'Esplugues. Per aquesta raó, per moltes més. S'ha preocupat del patrimoni, s'ha preocupat de l'urbanisme, s'ha preocupat de tots els temes. Ja sabem que no tenim majoria, que tenim un sol regidor a l'Ajuntament, però crec que la feina del Jordi ha sigut honesta i ha sigut un treballador incansable. I torno a repetir, la meva activitat, i que està vinculada al món de la cultura popular, hem tingut un gran suport en la figura d'en Jordi Figueres. Li vull donar el meu recolzament i el meu ànim perquè aquestes properes eleccions tinguem més regidors i d'alguna manera aquest aposentament de l'equip de govern del Partit Socialista, que ha perdut una mica aquesta realitat i que en principi no ens porta massa enlloc, la puguem canviar d'una vegada. Tot el meu recolzament i ànims. En primer lloc, el que voldria destacar seria la llarga coneixença que tinc de Jordi Figueres. Sobretot perquè crec que pot donar la dimensió com és ell com a persona i també, evidentment, clar, com a polític. La seva honestitat, la seva ètica, el fet de la coherència que té i la reflexió en els plantejaments. Des del meu camp professional, que seria el del patrimoni, referir-se al patrimoni és, evidentment, defensar i parlar d'aquells carrers, d'aquells camins, d'aquelles cases, d'aquells edificis que formen part de la nostra història, però que no es limiten només a això, sinó que al darrere hi ha també uns valors socials que ho tradueixen. Ell ha estat pràcticament una veu única que des del consistori i com a representant d'Esquerra Republicana ha defensat aquests valors patrimonials. Hem actuat conjuntament des del grup d'estudis durant molts anys, després hem passat a constituir els Amics dels Museus i del Patrimoni d'Esplugues de Llobregat, AMPEL, i ell també s'hi ha vinculat. Per tant, crec que en la propera legislatura el Jordi Figueres mantindrà igualment aquesta bandera patrimonial de defensa i de coherència, perquè, en definitiva, són uns valors amb els quals tots hi guanyarem. La meva relació amb el Jordi ve donada per la relació amb el comerç. La veritat és que el Jordi ha sigut una persona molt sensible amb el comerç, la problemàtica la coneix, ell com a autònom sap el que és patir per poder arribar a final de mes i això és molt important. La veritat és que la sensibilització aquesta sempre l'ha tingut, sempre que li hem demanat ajuda o la seva opinió, sempre l'hem tingut al costat, ha sigut molt important. I les seves notícies en quant al món al comerç, per la possible connexió que han tingut sempre en la conselleria, també sempre hem sigut els primers que ho hem sapigut. Per nosaltres això és molt important i aquesta fidelitat amb el comerç, amb el comerciant i amb els autònoms, per a un comerç de ciutat com és el nostre, el comerç urbà, és molt important tenir persones així a l'Ajuntament.